El pla MotoE s'hi destinaran 9 milions d'euros i la major part l'aportaran els fabricants. Així, el comprador d'una motocicleta podrà rebre un ajut de fins a 750 euros en funció de la potència de la moto. A més potència, més subvenció. Es donaran aquestes ajudes sempre que la motocicleta no valgui més de 9.500 euros. Des del sector feia temps que demanaven un revulsiu com aquest. És un pas molt important que ja estaven demandant contínuament tots els fabricants, concessionaris i, en definitiva, pues, el sector dels clients que volen comprar la moto. El sector de la motocicleta a Balears està a la UBI, han baixat un 50% aquest primer semestre i aquestes ajudes jo crec que seran molt positives pel sector. Ara més que mai els comerciants esperen que l'estiu continuï sent la millor època de l'any pel que fa a les vendes. La forta caiguda del mercat durant el darrer any ha alarmat unes empreses que ja van alertar del risc de perdre el 20% dels llocs de feina. De moment, el Pla 2000E que s'aplica als cotxes ha generat expectació en el sector i comença a mostrar símptomes de recuperació. De fet, de continuar la demanda actual, els ajuts previts pel govern podrien esgotar-se l'octubre o el novembre.